Hola, bon dia de nou. Mireu, tornem a tenir el tel·luri on representem la Terra, el Sol i la Lluna. I ens concentrarem en la Lluna. La Lluna aquests dies ha anat creixent, cada vegada s'ha vist millor per la tarda. Mireu, quan va començar el cicle d'aquesta Lluna, va començar amb Lluna Nova, quan la Lluna estava just entre mig del Sol i la Terra. Des de la Terra no es veia. I a mesura que van anar passant els dies, van passar 7 dies i va arribar el quart creixent. 7 dies més tard, arriba la lluna plena. Des de la Terra veiem la lluna rodona. 7 dies més tard, arribarà el quart minvant. Tornem a veure la meitat de la lluna il·luminada. I 7 dies més tard, tornem a tenir lluna nova. Ha passat un mes. Ja tenim tot un cicle lunar complet. Mirem-ho des del punt de vista de la Terra. Fixeu-vos que amb lluna nova no es veu la lluna. 7 dies més tard, la Terra va donant 7 voltes i arriba, al cap d'una setmana, arriba el quart creixent. 7 dies més tard, la lluna, des de la Terra, es veurà totalment rodona. I 7 dies més tard, penseu que la Terra no para de moure's, eh? 7 dies més tard arribem al quart minvant. I finalment, 7 dies més tard, arribem un altre cop a la lluna nova. I s'ha acabat el cicle lunar. Bé, a veure si us aneu fixant a través de la nostra pàgina web. Recordeu que teniu allà tot el calendari lunar i podeu anar seguint la lluna durant tots aquests dies. Vinga, adéu, fins demà.